Què tenen els artistes valencians, que sé jo, que sé, que escolta, que triomfem ahí en Eurovisió? Si no recordeu, l'any passat tenim a Blanca Paloma, que està acompanyant, és que és una veu i un saber estar dalt de l'escenari, la Ilicitana de l'Altet. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Qué bonito, muchas gracias, Chimo. Bonita tu. Escolta, fem memòria. Per estos dies, més o menys, fa un any, on estaves? Pues la verdad que estaba viviendo una aventura inmaterial, le llamo yo. Immaterial. O sigui, que encara d'alguna manera com que no l'has aterrat, com si fos tot un, no sé, fos tot un somni encara, o què? Una miqueta sí. Sí, de hecho con Polo, que es el productor de AEA y que me acompañó en todo el proceso, y con las bailarinas y coristas que vinieron a esta Eurovisión, hablábamos de este fenómeno, ¿no? De que parece que ha sido un sueño. Es una aventura increíble y lo veíamos en la tele, veíamos a Nebulosa y decíamos, nosotros hemos estado ahí. ¡Qué loco! És tot molt... A més, és tot tan explosiu, no? Tan ràpid. Muy intenso, una subida muy rápida, sí. I tan especial. A veure, jo sé que no es tracta de consells, ni molt menys, no? Però, clar, tu has estat ahí, en aquest escenari, i has passat per aquests moments. Ara mateix no ens podem imaginar com estan, no? Nebulosa, perquè dijous crec que és la seva semifinal i dissabte, apenas a una setmana del gran moment. Si algú t'haguera dit no sé què que te va passar, saps? O poguera haver-te dit, mira, Blanca, passarà això, o per la meva experiència fes allò o no facis això altre, què els diries a Nebulosa que feren o que deixaren de fer? Pues mira, la verdad que he tenido la suerte de poder hablar con ellos antes de que partieran y estuvimos compartiendo un montón de esas impresiones, ¿no? Que a mí me hubiera gustado que me dijeran, pero yo creo que ya van muy preparados. Todo lo que les dije no les sorprendió nada y los vi súper preparados, ¿eh? Yo les dije que, bueno, que allí podía pasar de todo y de hecho a mí me pasó que en uno de los ensayos generales, que ya había público, se me cayó el linier y fue como un... Bueno, no fue un susto, ¿no? Pero al final tienes que estar preparado para cualquier cosa y para seguir hacia adelante. El espectáculo tiene que continuar. Eso es, the show must go on, pase el que pase, si t'esvares, si t'enganya algú en la coreografia, si perds el pinganillo, qualsevol cosa que passi has de continuar cap endavant. Sempre pa avant, com és d'Alacant. Sempre avant, sempre avant. I no me puc imaginar com és aquest moment, l'anada, la rebuda, tot el que has viscut, no? Però aquest moment en què acabes l'actuació, el públic esclata en un aplaudiment i has dit, bueno, ara allò de... Ara ja la meva feina ja està feta. Com te sents en aquest moment? Un relax. Un relax. Ara ja ho he soltat, no? Allà va, no? La meva feina ja està feta, i ben feta, ja passi el que passi, no està en les meves mans. Així que ja des d'aquell moment jo vaig soltar les responsabilitats, ballar i disfrutar dels meus companys i de terminar aquella aventura de la millor manera possible, perquè és que és inolvidable. És que estàs explicant-ho i se te veu en els ulls, no? El moment de records, estàs traslladant-te... Estàs revivint-ho. Si hagueres de donar... Ja sé que no, no? Ja sé que no hi ha una recepta màgica, s'intenta, i ara suposa que en la intel·ligència artificial encara més, no? Quina seria la cançó perfecta per Eurovisió en funció de les que han guanyat els últims anys, o quina és la coreografia perfecta o la que més pot agradar. Però hi ha un factor, i és en general el públic, independentment del criteri dels professionals. Però si hagueres de dir, diguem, com un plat equilibrat, què hauria de tindre o què tens sempre la cançó guanyadora o la que més alta arriba? ¿Qué hauria de tindre? Yo creo que no hay una fórmula. Es que cada año, además, lo bonito del festival es que los ganadores son muy diversos. Porque si ya supiéramos el que va a ganar, pues no tendría emoción. Yo creo que cada año lo que esté pasando socialmente o lo que esté sonando musicalmente, la cosa comercial por donde tira, nos va llevando el gusto, nos va conduciendo, ¿no? Entonces yo creo que tiene que haber un equilibrio entre la puesta en escena, la canción y todos los requisitos que están puestos sobre el escenario.
I este año lo llevamos. Tenim una representació fantàstica, tenim tots moltíssima il·lusió. Passi el que passi, per descomptat, no? Doncs Blanca, recordant precisament el que va passar fa un any i esperant, no? Jo no sé tu com ho viu algú que ha estat en l'escenari, que te reuneixes en la família. Ha canviat la teva manera de veure Eurovisió de l'any passat a este? Tens organitzat alguna festa? Què vas a fer? Pues tinc una actuació a Benidorm, així que estaré a prop de la família i també del públic, dels pitjons, que són els meus fans. Y tendremos la actuación de AEA, por supuesto, y de las canciones nuevas que han ido saliendo. Y no sé si alguna de la que va por salir. Ah, també. A ver cómo la llevamos. Vinga, pues tota la sort que mereix el teu talent. Moltes gràcies, Mònica, per acompanyar-nos. Sort per a Nebulosa i, per descomptat, per a tot el que facis, Blanca Paloma. Una besadeta molt forta. Gràcies per estar en 3 de casa. Adéu, adéu.